hi ha una cosa que us volia dir, bueno, dic, David, tinc un trastorn bipolar, o sigui, aprofiteu si teniu qüestions més tard. Doncs he estat veient la sèrie Merlí, i suposo que uns quants l'heu vist, no? Sí. Què heu vist de salut mental a Merlí? El Gerard. El Gerard, què li va passar? Un brot psicòtic per la mare. Coneixes el terme i el que és. Què més? Què més va passar a la sèrie? Alguna cosa més? L'Ivan va tenir un problema i no sortia de casa, no? El germà del Marc és molt inquiet i també li posen l'etiqueta aquesta, no? No se sap si al final tindrà o no tindrà o com li resoldran, no? I tres estan pel carrer i es tira una persona, es suïcida i es queden allà, en 10 minuts els hi soluciona, no? Potser, però és un trastorn o un posttraumàtic, no? Que normalment pot dir una miqueta més a recuperar-se, no? Doncs res, què és el que vull dir-vos? Que la salut mental per molta gent, inclús per mi, fa 20 anys, doncs què podia ser? Doncs el boig aquest que està vell a un avió, o el nen de la ballesta que es carrega un professor, que és al meu institut, que va passar això, al meu institut a Navas. La gent se'n riu, no? Diu, hòstia, el niño de la ballesta. Bueno, clar, se'n riuen perquè no van estar allà, ni un fill, ni res, no? Però és una cosa prou traumàtica que un nen de 12-13 anys pugui fer això. Però mira, per això mateix el del Merlí està molt bé, perquè en una sèrie amb 15-16 anys doncs ja es planteja que aquestes coses ja apareixen, ja va gent que va al psicòleg, al psiquiatre, i el que és important és el que estem dient, l'acceptació, demanar ajuda, no? Heu dit que us agrada l'esport, no? Si un equip de bàsquet està perdent de 25 punts en el primer quart, què ha de fer? En 2 minuts ho soluciona? No, a poc a poc, es va recuperant, i una persona amb un trastorn igual, li costarà més, li costarà menys. Jo he tingut una sort, no? Que ara us explico que jo l'any 2000 em van ingressar, però em van ingressar, què m'havia passat a mi? Que vaig començar a estar dormint poc. Em van agradar els xats, jo no tenia internet a casa, inclús treballava a la feina, amb l'ordinador a la feina, i clar, estava molt inquieta, estava potser com la Marta deia, no? En una mica d'estrès, d'eufòria, i se'm va desencadenar això. Vaig anar de festa al poble del meu pare, tothom em veia molt raro, i diu, què s'ha pres? Jo no m'he pres mai res, ni tinc cap consum de tòxics ni res, no? Però se'm veia molt raro. I bé, vaig tornar a casa i em van dir els meus pares, bueno, hauríem d'anar al metge i tal. Jo vaig dir que sí, i imagineu-vos vosaltres que us veu una persona que no us ha vist mai en 20 minuts i us diu, tu seràs tímid tota la teva vida. Jo l'únic que havia fet era que em sentia, no havia sortit mai amb cap noia, llavors en aquell moment em sentia molt lliure, em sentia molt xerraire i creia que aquesta timidesa que m'havia fet patir doncs ja l'havia deixat enrere. Doncs aquest metge em va dir trastorn bipolar i em va receptar unes pastilles. A casa estava xafadíssim i em van haver d'ingressar per començar a jugar amb la medicació, el que estaven dient, no? Què passa? Que en alguns casos un s'amaga, no vol dir a ningú, que no lo sepa nadie, no? Que no lo sepa nadie. A mi els meus amics em van veure al llit, o sigui que no vaig haver de sortir de l'armari, és que no havia ni res, ni fusta ni res, perquè no, o sigui, aquí no havia res, o sigui, ja a minut zero ja m'estaven mirant, no? I els meus pares igual, o sigui, jo havia acabat la carrera de periodisme, estava treballant, i em va sortir això, no? Desencadenar, potser doncs això, l'eufòria, el poc descans. Doncs em van veure els meus amics a l'hospital, em van venir a veure, jo vaig continuar jugant amb ells i fent històries amb ells, o sigui que jo no vaig patir, però jo sé de molts casos de gent que ha perdut la feina, que ha perdut la colla d'amics perquè se l'ha trobat aquí en un problema a l'institut o el que sigui i han fet un buit, o ja li estaven fent un buit i això ja ha desencadenat, no? Hi ha històries, per això també ens va molt bé venir aquí, perquè és una bona edat, perquè aneu veient els punts de vista, no? I compreneu i que no us soni de nou quan us passa una cosa, perquè nosaltres el trastorn, pum, ens xoca de repent i no tenim ni idea, o sigui, anem a parlar amb psicòlegs o estudiants de psicologia, de medicina, i tampoc ells han tingut aquest contacte d'aquesta realitat nostra que hem tingut en primera persona que dona un valor afegit. Mentre no he estat activista, que han passat 14 anys,
doncs silenci una mica a les feines, sobretot, amb els amics poca conversació, i clar, fins que he trobat unes entitats que t'estimulen i et fan fer xerrades i tal, doncs ha passat un temps. Imagina que tu trigues 14 anys en trobar un grup de música o un club d'esports que t'agrada, no? Imagina't, no? Els anys que tens al cap, no t'ho acabes de treure, però clar, sempre t'agrada tenir gent al teu costat i d'alguna forma el diagnòstic t'ajuda en un primer moment a saber el que tens, però clar, pum, etiquetazo para toda la vida, no? Va haver un moment que fins i tot en un sopar de periodisme, després de 10-15 anys de fer la carrera, doncs vaig voler escriure alguna cosa, no? I vaig dir, bueno, yo tengo un trastorno mental, no passa nada i tal. Em va agradar perquè era com obrir-me, no? Ja començar a sentir-me d'una altra forma. Per què? Perquè, per exemple, en una feina, la meva mare estava ingressada, la meva mare té el trastorn bipolar també com el meu, i jo, només per veure 5 minutets i sortir pitant cap a la feina, bueno, doncs no li deia ni això a ningú. Jo crec que és el més natural del món anar a veure la teva mare, tenir només 5 minutets perquè ho gana a les 2 i tu 5 minutets saludar perquè ells van estar cada dia anant a veure'm a mi. Doncs només podien un ingrés d'ella 5 minutets i anant corrent, que arribava tard i que deia lo siento. Jo crec que hagués estat molt més natural una persona que no sé ni jo, o sigui, la meva mare, si